aquests profuns silencis plens de tu, aquests silencis clars i vehements, tan plens de tu que ja tot hi és sovint. Aquesta solitud que compartim fins a esgotar-ne el sol, aquesta quietud que vulnerem a penes amb els ulls o bé amb les mans. És un projecte i una confiança. Marta, l'embrut de tu mata els moments que ja ni em dol la vida que no vi. Em perdo amb tu per lloc d'un cor, no hi ha espai. Arribarem al cor de l'espiral, vols a través, sense temor de bé. Marta, a través, esperonant-te.